Els arbres, tan silenciosos, tan immòbils. Però, sabíeu que aquests éssers vells i savis viuen una vida secreta que és tan fascinant com invisible? Avui, farem un viatge al cor dels boscos, més enllà del que es veu a simple vista, per descobrir què passa realment a la vida d'un arbre, que amaga aquest ecosistema vital al qual tots estem connectats, encara que sovint no ens n'adonem. Per molts, els arbres semblen ser només una imatge estàtica, una silueta al fons d'un paisatge. Però la realitat és molt més complexa. Els arbres tenen una forma de comunicació tan avançada que, fins fa poc, ni tan sols els científics s'ho podien imaginar. A través d'un sistema de xarxes subterrànies d'arrels i fongs conegut com a micorrizes, els arbres poden intercanviar informació, avisar-se mútuament de perills com les plagues, compartir nutrients i fins i tot ajudar-se entre ells. És com si tinguessin el seu propi internet natural, una xarxa biològica activa i vibrant, sempre en funcionament sota els nostres peus. Potser costa de creure, però els arbres són capaços de reaccionar davant d'estímuls externs. Quan les seves fulles són atacades per insectes, poden alliberar substàncies químiques volàtils que alerten altres arbres de la mateixa espècie del perill. Alguns arbres, fins i tot, poden modificar el gust de les seves fulles perquè siguin menys apetitusses per als depredadors. És com si poguessin sentir, comunicar-se i adaptar-se activament al seu entorn. Aquesta mena de comportament fa que molts científics es preguntin si els arbres tenen formes de percepció que encara no entenem del tot. I no només es comuniquen, també cooperen. Sabíeu que, mitjançant aquesta xarxa subterrània, els arbres més vells poden enviar nutrients als més joves o malalts. És una mena de solidaritat natural. Un arbre fort pot transferir recursos a un altre que ho necessita, ajudant-lo a créixer i sobreviure. Aquesta xarxa, coneguda com la Wood Wide Web, connecta pràcticament tot el bosc com si fos una gran comunitat viva, interconnectada, on cada arbre juga un paper. Les arrels no són només una estructura física per absorbir aigua o ancorar-se al sol. Són, en molts sentits, els filaments sensorials dels arbres, estableixen relacions amb fongs, bacteris i fins i tot amb altres espècies vegetals. Aquesta gran xarxa subterrània permet que els arbres detectin canvis ambientals, interactuïn amb els seus veïns i s'ajustin a les condicions que els envolten. Són molt més actius i sensibles del que mai hauríem imaginat. Un aspecte igualment impressionant és la longevitat dels arbres. Alguns poden viure centenars, fins i tot milers d'anys. Penseu un moment. Un arbre pot haver estat testimoni mut de guerres, canvis climàtics, extincions d'espècies i naixements de noves formes de vida. Aquestes criatures silencioses han sobreviscut a tot tipus de catàstrofes naturals i a la intervenció humana. Són veritables arxius vius del planeta, resistents i savis, que acumulen la memòria del món als seus anells de creixement. Però més enllà de la seva vida interior, els arbres tenen un impacte directe en nosaltres. A més de produir oxigen i filtrar l'aire, ajuden a regular el clima, mantenen el sòl estable i actuen com un refugi per a milers d'espècies. Els boscos són l'últim bastió de biodiversitat de la Terra. Sense ells, la vida tal com la coneixem col·lapsaria. Ells no només formen part de la natura, en són l'essència, el cor que la fa bategar. Així doncs, la propera vegada que passis pel costat d'un arbre, atura't un moment. Mira'l amb uns altres ulls. No és només un tronc i unes fulles. És una criatura viva, conscient del seu entorn, capaç de comunicar-se, cuidar, aprendre i resistir. És un món sencer en silenci, un aliat constant de la vida que sovint ignorem. Què en penses de tot això? Creus que hem subestimat la intel·ligència i el paper dels arbres durant massa temps? Deixa el teu comentari i comparteix la teva visió. I si aquest viatge pel món secret dels arbres t'ha sorprès, no oblidis donar-li like, subscriure't i activar les notificacions, perquè encara ens queda molt per descobrir sobre el que realment significa viure en aquest planeta.